Salvem l'Empordà, per un millor demà! Salvem l'Empordà, per un millor demà! Salvem l'Empordà! Salvem l'Empordà ha convocat més d'un centenar de persones a la C31 a l'alçada de Ventalló per denunciar una vegada més les agressions al territori. La reivindicació s'ha combinat amb la festa, amb actuacions musicals i una cercavila amb xanquers per tallar durant uns minuts la nova carretera. Llavors nosaltres, com a Salvem l'Empordà, sí que inaugurem de manera reivindicativa aquesta carretera per dir que aquest no és el model de carreteres que volem. Sempre havíem dit que aquesta carretera s'havia d'ampliar per seguretat, per molts aspectes, pels tractors, per les bicicletes, però mai ens hauríem imaginat que serien capaços de fer una ampliació d'aquestes característiques. Per tant, inaugurada aquesta carretera, inaugurat aquest nyap, i seguim dient que aquesta no és la carretera que volíem. Per un millor demà, salvem l'Empordà. Avui ens hem reunit aquí a la C31, una mica per denunciar totes les amenaces que continuen caiguent sobre l'Empordà. La C31 ens serveix una mica d'exemple, és una obra que va ser durant molts anys una amenaça i que ara s'ha convertit en una realitat que patim aquí a cavall entre els dos empordans. I bé, una mica el que volíem denunciar és tota la preocupació envers el tema de la planificació eòlica. Com sabeu, han sortit diferents propostes aquests últims mesos, però el que veiem és que es continua amb una indefinició i el que ens temem és que tots els projectes que hi ha en tramitació i els que ja hi ha aprovats definitivament, doncs que acabin tirant endavant i que s'acabi confirmant aquest nyap que hi ha ara mateix amb el tema eòlic. Sobre una plana riallera n'és l'Empordà. L'acció ha finalitzat amb un vermut per a tots els assistents. La propera acció de la plataforma serà el diumenge 30 de maig al Jardí de Figueres. El concert d'homenatge a Lluís Llach Bojos per l'Empordà, amb Guillemino, Masoni, Joan Jubós, Sant Josecs i l'Orquestra de Cambra de l'Empordà.